Bona nit. A l'informatiu d'avui parlarem de les obres de connexió del col·lector del clavegueram de l'Avinguda Rei en Jaume. Van començar el passat dimarts i amb aquestes se solucionarà l'abocament d'aigües residuals en aquest punt de la Riera, detectat a finals de juliol. També parlarem de la Fira de Cooperació al Desenvolupament. Va ser l'última activitat organitzada dins el marc de la Setmana de la Cooperació i Solidaritat Internacional. Associacions com Cardedeu Acull i Amics d'Advent van aprofitar l'espai per fer difusió i sensibilitzar amb els seus respectius projectes. I a la secció de Cultura veurem quines són les novetats en la tercera edició del Poesia Manta, com el recital a 3. La mostra d'aquest diumenge va tenir lloc al magatzem de Cal Paó. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Durant les darreres setmanes s'han iniciat diverses obres per tal de millorar el clavegueram del municipi. Al barri de la Riera es treballa per tal de connectar el col·lector de l'Avinguda Rei en Jaume a la xarxa de sanejament municipal. També al barri de Poble Sec es tracta d'ampliar el clavegueram, fet que solucionarà en part els problemes d'olors que genera en aquesta zona. Ja s'han iniciat les obres de connexió del col·lector de clavegueram de l'Avinguda Rei en Jaume de Cardedeu a la xarxa de sanejament municipal que creua la Riera de Vallfornès. Amb aquesta actuació, que executa drenatges urbans del Besòs, se solucionarà l'abocament d'aigües residuals en aquest punt de la Riera, detectat a finals de juliol. Després de fer inspeccions amb càmera i nous registres per la xarxa, es va comprovar que el col·lector de la carretera C251 no creua la Riera com marca la cartografia, sinó que connecta directament a la llera de la Riera. També es va trobar que l'origen de l'aigua residual són dos habitatges d'un edifici de la carretera, a l'alçada de la plaça de la Creu, que han estat sense habitar durant anys des de la seva construcció. Vam detectar uns punts d'abocament de residuals a la Riera de Vallfornès, concretament a la zona que toca la Riera passa just per sota la carretera i la via del tren. Això venia d'una antiga llicència municipal que es va donar en un bloc de pisos a la plaça de la Creu i que tiraven un col·lector d'aigües, que en principi era d'aigües pluvials i que anava directament a la Riera. Per tant, allà s'ha hagut de fer una bifurcació. No? Ara que aquells pisos comencen a estar ocupats, hem detectat, o plens, hem detectat doncs, aigües residuals allà i s'ha hagut de fer una bifurcació de manera que aquestes aigües residuals vagin al col·lector que hi ha baix l'11 de setembre a la zona del pont, del pont de Pendre. I tota aquesta zona s'ha fet nova, diríem pràcticament d'urgència. Aquesta no ha estat l'única de les actuacions realitzades en matèria de clavegueram, ja que tot just fa uns dies s'han iniciat també les obres per ampliar la capacitat del col·lector del Torrent Llibre. Amb aquesta actuació finançada íntegrament per l'Agència Catalana de l'Aigua, es resoldrà també en part els problemes d'olors que el clavegueram causava en algunes zones del barri de Poble Sec. Una handbike o batec és un tipus de bicicleta que s'acopla a les cadires de rodes i es propulsa i dirigeix a través dels braços. Aquests vehicles permeten a persones amb problemes de mobilitat realitzar alguns esports o simplement desplaçar-se de manera diferent. Des d'ara, l'Ajuntament de Cardedeu i gràcies a l'Associació d'Amics d'en Biel es posa a disposició de la població dues d'aquestes bicicletes. Es tracta de l'únic municipi de la comarca que pren aquest tipus d'iniciatives per la inclusió de persones amb problemes de mobilitat. L'Ajuntament de Cardedeu, amb la col·laboració de l'Associació Amics d'en Biel, ha posat a disposició de totes les persones amb mobilitat reduïda dues bicicletes handbike adaptades per ser impulsades amb les mans. L'objectiu d'aquesta iniciativa és que les persones amb dificultats de mobilitat puguin gaudir dels beneficis de fer esport i, en concret, puguin anar en bicicleta amb la màxima autonomia possible. De moment hem començat amb dos handbikes, que com veieu estan aquí, que és una cadira de rodes, perquè és més un batec manual. És la cadira de rodes i llavors ens porta un batec, que és la part de davant, i llavors s'acciona amb els dos braços. Això és per anar a la muntanya, per llogar-ho per anar per Cardedeu, per fer la compra, per anar al CAP, per qui vulgui.
Tot i que queda molt camí per recórrer, la cessió de les handbikes és un pas més per garantir la igualtat de drets i oportunitats i per construir un poble sense barreres. Cardedeu és el primer municipi de la comarca que cedeix bicicletes adaptades a la població. Doncs hi tenen accés, com he dit la Noelia, a totes les persones que tinguin algun tipus de discapacitat. L'única documentació que han de presentar és, en primer lloc, la identificació, ja sigui DNI, NI o passaport, i després la targeta conforme acredita que aquella persona té la mobilitat reduïda. I ho pot fer servir qualsevol persona, com he dit, amb algun tipus de discapacitat, però no necessàriament que sigui de Cardedeu. Les bicicletes estan disponibles al pavelló municipal d'esports en horari de l'equipament i la sessió és totalment gratuïta. Amb aquest projecte, l'Associació Amics d'en Biel i l'Ajuntament de Cardedeu fan un pas més per la inclusió de persones amb discapacitat, en aquest cas a través de l'esport. Cardedeu ha celebrat la tercera Fira de Cooperació i Solidaritat. L'objectiu és donar a conèixer les entitats que treballen en països del sud i difondre els seus projectes amb subvenció municipal. Avui coneixerem a dos dels voluntaris de l'associació Amics d'Advent i Educació Solidària que han volgut sensibilitzar la gent amb el seu projecte. En Jordi Riera i la Mireia Gil són membres d'Amics d'Advent i d'Educació Solidària i han participat a la Fira de Cooperació i Desenvolupament per donar a conèixer el seu projecte solidari. Aquesta és una de les activitats dins de la Setmana de la Cooperació i la Solidaritat Internacional que aquest any ha durat 3 dies. I nosaltres som voluntaris d'Amics d'Advent que col·laborem amb una entitat de Dakar, de Senegal, que es diu Advent, que vol dir hem fet un pas més. És un projecte pedagògic molt interessant. Presentem un projecte conjunt aquí a Cardedeu que té com a finalitat reforçar les capacitats de dones del barri de Gran Llof, de Dakar, i d'una barriada de fora de Dakar, de Samsam. La jornada aquest any ha comptat amb moltes més activitats que anys anteriors, sota el lema Compromesos amb el món. S'han celebrat taules rodones, una sobre les dones i la cooperació i l'altra sobre el context actual del Sàhara, Kurdistan i Palestina. També s'ha fet una xerrada sobre les resistències i l'autonomia dels pobles indígenes, a més de dinars populars d'altres llocs del món i la lectura d'un conte sobre el Sàhara. Ens ajuda principalment a fer difusió i sensibilització del projecte, no? I a part, no, doncs, mostrar el que dones de Senegal poden fer, no, i també és un recurs econòmic pels projectes de Senegal. Durant tot el dia també hi havia a la plaça Sant Jaume, a part de les parades, jocs del món, en els que tant petits com grans han pogut aprendre jocs d'altres cultures. En els últims anys han proliferat fires de petit format per impulsar productors de cervesa artesana. La Fira de la Cervesa Artesana organitzada al Casino de Cardedeu n'és un exemple. El tret distintiu d'aquestes cerveses és que no se'ls adhereixen productes químics ni pateixen cap tipus de tractament. Per tercer any consecutiu, l'Assemblea Gestora del Casino Popular de Cardedeu organitza una jornada completa dedicada a la cervesa artesana. Durant l'encara petita vida de la fira ja hi ha hagut una notable evolució en nombre de participants. El primer any només teníem 4 cervesers, l'any passat ja eren 5 i aquest any havien de ser 7, al final són 6 perquè hi ha un que està, bueno, està siguent pare ara mateix i no ha pogut venir. Porto 2 anys venint, el col·lega és el Joel de Sant Jordi, d'Esplugues, i bueno, cada any que fa muntar alguna cosa així, doncs vinc. La fira ofereix una àmplia gamma de gustos per arribar així a tots els consumidors. És el lloc de trobada de mestres cervesers vinguts d'arreu de Catalunya, ja sigui més o menys el seu recorregut al mercat de la cervesa artesana. Tinc 5 varietats en referències en cartera. La Citric, que va ser premiada al Barcelona Beer Challenge de l'any passat, una Amber Ale, que és la Bohemic, la Mahal, que és una IPA, i també tinc una Imperial Stout. Nosaltres fem un estil de cervesa només perquè fa 6 mesos que hem sortit al mercat, tot i que portem 4 anys fent cervesa a casa. És un estil de cervesa doncs, que és refrescant, que té un toc amarg, per l'estil marca que ha de ser una mica amarg. Porta 2 llúpols que li donen uns tocs de fruita tropical i una mica notes cítriques en nas, també. Tot i que hi hagi un escollir, a no tothom li agrada la cervesa. És el cas de la Maite Serrat, de Barcelona, que ha acompanyat el seu marit, aquest sí, amant de la cervesa. M'encantaria que m'agradés la cervesa. M'encantaria perquè, a més, és quan veig els altres que beuen cervesa, veig que ho beuen amb plaer.
En aquesta edició han participat la cervesa Sant Jordi de Cardedeu, la Hope de Sant Sadurní d'Anoia, la Quana de l'Ametlla del Vallès, la Sap de Sant Antoni de Vilamajor, la Cinera de Vic, la Mola de Terrassa i la Catalan Brewery de Mollet del Vallès. Des de primera hora del matí han començat a rostir dos porcs de més de 100 quilos cadascun perquè així gairebé 12 hores després estigui llest el plat. Dijous passat es va fer una sessió especial al cinema Esbarjo Verdi per al Cicle Gaudí amb la projecció de la pel·lícula Ebre del Bressol a la Batalla. Amb aquest circuit es pretén fomentar les produccions catalanes, per això vam demanar a la gent què en pensen del circuit i per què van anar a veure la pel·lícula. Ebre del Bressol a la Batalla és la pel·lícula que es va projectar a tots els cinemes adherits al Cicle Gaudí, que es fa el tercer dijous de cada mes. Aquest cop, però, es tractava d'una sessió especial i si es conservaven les entrades de les dues pel·lícules anteriors, es podia assistir de manera gratuïta. Amb aquesta iniciativa cinematogràfica, que finalitzarà al desembre, es pretén fer visible el cinema català. Per veure el Cicle Gaudí, és el tercer dia que vinc i a disfrutar del cinema català. Doncs, bueno, perquè la pel·lícula m'interessava molt el tema, la Batalla de l'Ebre és un tema colpidor i del qual ens falta molt per conèixer, i també perquè si puc vinc a totes les pel·lícules que fan del cinema de Gaudí d'aquí, de l'Esbarjo. Sí. T'interessa el tema i a l'Eulàlia li han recomanat a l'escola. Sí, avui a Socials el professor ens ha comentat «Ei, avui fa una pel·li, que estaria bé que anem veiéssiu», i he dit «Vinga, va, per què no?». És bo i s'hauria de fer tant aquí com tots els cines de Catalunya estan fent la jornada aquesta de 2 euros i pico, s'hauria de fer cada dia. O sigui, perquè tenim que pagar entrades a 8 euros quan hi ha 10 persones al cine i a 3 euros està ple. No sé, no ho trobo normal. Sí, jo crec que sí, que hauria de donar-li més difusió perquè costa molt trobar pel·lícules doblades al català. Costa molt i fins i tot pel·lícules gravades en català, produïdes i gravades en català. Potser més que promoure hauria d'estar contemplat periòdicament a la cartellera, no? No que fos un cicle, sinó que quan hi ha una pel·lícula que... No sé, no soc gaire cinèfila, però hauria d'estar dintre de la normalitat. Però s'hauria de fer més dies. Vull dir, és una mica absurd fer-la aquesta pel·lícula un sol dia avui i prou. Perquè no es fa tot el cap de setmana la pel·lícula aquesta. I això tindria més promoció, llavors. La propera projecció es farà dijous, dia 17 de novembre, amb la pel·lícula La propera pell. Comença una nova edició del Voluntariat per la Llengua que enguany va dedicat a la figura de Ramon Llull a motiu dels 700 anys de la seva mort. Sens dubte, un dels escriptors i pensadors místics de més abast internacional de les lletres catalanes. Per tal d'obrir aquesta nova edició, l'estació Zallà ha acollit un acte on alumnes i voluntaris han llegit diversos textos de l'escriptor. Com ja sabeu, aquest any és l'any Llull i s'ha fet un acte commemoratiu d'aquest escriptor i pensador a l'Oficina Catalana de Cardedeu. Els participants han estat els voluntaris i els aprenents. L'acte se celebrava en els 700 anys, no?, de l'any Llull, a propòsit de la seva mort, i també els 25 anys com a parella lingüística que es fa des del Consorci de Normalització Lingüística. Han explicat la vida de Ramon Llull i el perquè de la seva importància a la nostra cultura. Ha sigut un homenatge al creador del català antic. Aquest escriptor d'obres va posar el català com una llengua de molt prestigi. Ho diem doncs, per fer aquest inici del voluntariat dedicat a Ramon Llull. Fer un acte senzill, amb la participació també d'alumnes. Des de l'Oficina Catalana aquí hi havia, bàsicament el públic que hi havia avui en aquest acte, eren alumnes dels cursos de català i també voluntaris i aprenents que participen en el programa del voluntariat de la del Voluntariat per la Llengua, el programa aquest de les parelles lingüístiques. Cada cop som més parlants d'aquesta llengua. Gràcies a aquest creador de paraules tenim la base lèxica i sintàctica del català. Torna el recital poètic de Cardedeu, torna el PAM Poesia Manta, una mostra poètica amb la intenció d'acostar la poesia a tots els públics d'una manera variada, per tal que aquesta pugui ser un vehicle d'entreteniment i gaudi popular. D'entre els actes del PAM, aquest diumenge se celebrava a la cerveseria Sant Jordi un recital de Poesia 3. Poesia amb tots els sentits, de qualitat i ben propera, a un PAM. Això és el que pretén ser la mostra de Poesia Manta, una oferta que busca sorprendre i fer gaudir els recitals fugint de prejudicis.
En la seva tercera edició, el PAM incorpora molts actes de l'any passat, però també n'incorpora de nous, com el recital de poesia a 3 que es gaudia diumenge a la cerveseria Sant Jordi. Guim Baix, Joan Jané i Misael Alerm van ser els tres poetes convidats, encarregats de fer un recital dinàmic on tots tres van presentar els seus darrers poemaris. Una barreja d'estils va fer que la sala gaudís de la poesia més propera. El PAM té previstos 6 actes més per aquest novembre, acabant amb el ja clàssic recital Pim Pam Pum, al Tarambana, dissabte 26. La nostra idea seria consolidar la mostra, seguir portant molta gent a gaudir de la poesia, fer que el mes de novembre sigui el mes de la poesia a Cardedeu i seguir nosaltres passant-nos-ho bé organitzant-ho. PAM convida a pamar poesia amb tots els sentits. El PAM és poesia manta, a doi i amb caliu perquè ja és novembre. La Biblioteca de les Aigües, situada al barri de Poble Sec, porta ja 8 anys de funcionament. Tot i així, encara hi ha gent que desconeix que es tracta d'una biblioteca municipal i, per tant, està accessible a tots els veïns i veïnes de Cardedeu. Per aquest motiu, des de la biblioteca realitzen diversos tallers i activitats per infants que donin a conèixer la seva activitat i la destaquin com a impulsor cultural del barri. La iaia Maria de Cal Campaner feia servir un calder per fer una bona escudella, a la vora del foc, mentre fora queia la neu a poc a poc. Amb la programació de rondalles com aquestes, la Biblioteca Municipal de les Aigües vol intensificar l'apropament de la cultura al barri. Aquesta biblioteca, ubicada dins el recinte de l'escola Les Aigües de Cardedeu, porta més de 8 anys en funcionament, tot i que el fet d'estar ubicada dins de l'escola fa que encara molta gent no conegui que és de titularitat municipal i que és accessible per a tota la població. Sí, el problema és que, clar, la biblioteca està dintre de l'escola. Llavors hi ha molta gent que es pensa que no està oberta només per la gent que és de la, pròpiament de l'escola. Però no és així, és un projecte de l'Ajuntament que va néixer fa 8 anys i és una biblioteca municipal com pot ser Mar de Miralba, està oberta a tothom, però clar, està dintre de l'escola i tothom pot agafar llibres sempre que sigui soci o pot accedir als ordinadors o pot venir a les activitats que fem cada mes a la biblioteca. La biblioteca, tot i estar dins del recinte de l'escola, té una entrada pròpia que permet el pas sense haver d'accedir a la resta del centre. Degut a la manca de serveis i oferta cultural i educativa del barri del Poble Sec, la Biblioteca de les Aigües pot esdevenir el centre de dinamització cultural i educatiu del barri. Ajuden a estimular la cultura en general. Ajuden a estimular que la gent vingui a la biblioteca i utilitzi, agafi llibres, faci els deures, faci els treballs aquí, utilitzi els ordinadors per cercar informació. I està bé perquè també obrim el barri a la cultura. L'objectiu d'aquesta biblioteca escolar oberta al barri és treballar per una doble funció: oferir un suport educatiu als joves del barri i fer d'agent d'enriquiment cultural i de compensació social que possibiliti l'accés igualitari a la informació, l'educació, la cultura i el lleure. I per acabar, fem un resum dels resultats esportius dels primers equips del cap de setmana. Comencem la crònica esportiva del cap de setmana parlant de la derrota del Futbol Club Cardedeu. L'equip de Jordi López va caure al camp municipal del Sallent per 3-2. Tot i que el Cardedeu va aconseguir empatar el partit fins en dues ocasions, un gol de Cristian Martín al minut 73 donava el 3-2 definitiu i els 3 punts al Club Esportiu Sallent. Amb aquesta derrota, el Cardedeu baixa a la 5a posició i es queda 5 punts del cap de classificació. Pel que fa al bàsquet, victòria del Cardedeu contra el Premià de Dalt, últims classificats de la Lliga. En un partit marcat una vegada més per les lesions, l'equip ha sabut controlar el partit, sentenciant amb un contundent 57-74. El proper cap de setmana, partit a casa contra el Virolai, penúltims de la classificació, on caldrà continuar treballant i comptar amb l'afició de casa per sumar una nova victòria i no baixar dels llocs centrals de la taula. El futbol sala doble empat en els seus equips cardedeuencs. L'equip femení s'enfrontava a l'Alella, equip que fins ara liderava la taula de classificació. Partit difícil que les de Cardedeu van haver de patir per intentar contrarrestar el bon joc de l'Alella. A la primera part i després d'un error, les cardedeuenques encaixaven el primer gol amb el que marxaven al descans. A la segona part, el Cardedeu intensificava el seu joc i a 10 minuts del final rebia la seva recompensa amb un gol de Laia Herbes. Empat a un que, tot i el seu valor, les fa baixar de la classificació fins a la 6a posició. Pel que fa als nois i després de la dura derrota de la setmana passada, l'equip necessitava jugar un bon partit i retrobar-se amb el seu joc. El partit contra el Riudellots es va posar cara molt d'hora amb un primer gol del Cardedeu, però després de l'expulsió d'un dels nostres jugadors, el Riudellots empatava un.
Tot i així, un intens Cardedeu aconseguia marxar al descans amb 3-1 al marcador. A la segona part, un joc desestructurat embogia el partit, que acabava amb una remuntada del Riudellots a 2 minuts del final i deixava el marcador amb el 4-4 definitiu. El club d'handbol Cardedeu continua imparable. Pel que fa a l'equip masculí, victòria 27-32 contra el Valldoreix. L'equip continua imbatut i suma ja 26 victòries a la 6ª jornada de Lliga. L'equip continua com a líder imbatut de la classificació amb 3 punts de marge sobre el segon classificat. Dissabte, jornada a casa contra el Gavà, on comptaran amb tot el recolzament de l'afició cardedeuenca. Pel que fa a les noies, victòria a domicili contra el Cooperativa de Sant Boi per un ajustadíssim 22-23. L'equip es manté a la part alta de la classificació en tercer lloc, cedint només 2 punts en 2 empats i cap derrota fins al moment. El proper partit toca rebre a casa el Sant Quirze, partit molt emocionant contra les segones classificades, que resoldrà l'empat a punts entre aquests dos equips i determinarà posicions per continuar encarant la Lliga. I nova derrota del club de vòlei per 0-16-3 contra el Castellà. Partit difícil contra les segones classificades i que deixa les de Cardedeu amb el mateix punt que les manté penúltimes a la taula, només per sobre del Terrassa. A la propera jornada l'equip li toca descans, temps que aprofitaran per continuar treballant en el següent partit i intentar aconseguir l'anhelada primera victòria. I al Horsball, les noies en categoria èlit s'han enfrontat aquest cap de setmana a l'equip del Club Hípic Banyoles, un dels equips més forts en aquesta lliga. El partit s'ha tancat amb la derrota de les cardedeuenques per un contundent 10-3, tot i que durant la primera part han aconseguit mantenir a ratlla les rivals amb un molt bon joc i marxaven al descans amb només 2 gols de diferència. A la segona part, les de Banyoles marcaven el seu joc i posaven distàncies al marcador, per marxar amb la victòria que les col·loca al cap de la classificació. Les de Cardedeu es queden ara mateix a la cua dels resultats, fet que es preveu provisional, ja que han començat amb l'enfrontament més complicat d'aquesta lliga. Aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres, a continuació, podreu veure una nova càpsula del Va de Cine amb les 3 pel·lícules que es projectaran de dijous a diumenge al cinema Esbarjo Verdi. I seguidament us mostrarem el resultat del mural dedicat al cinema de Vila Paquita, que ha estat possible gràcies a l'organització del Cardo Terror. Nosaltres tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bona nit.